Avui he vingut de passada aquí a la casa d'estiueig del mestre Pau Casals a deixar unes partitures i resulta que he trobat que hi havia uns visitants molt eixerits, de la coordinadora de castells. Ai, mare meva, i la Marieta m'ha dit, escolta, tu que vas compartir escenari amb el mestre, per què no vols explicar alguna coseta, alguna història que tingués lloc amb ell? I tant que sí. I mira, els hem fet entrar. Primer s'han trobat a l'Assumpció, que bueno, els ha deixat passar però gairebé no entren, I han vist la vivenda on va viure ell, amb les nebodes, ui, 1000 habitacions té. Després té la sala de la música amb uns pianos, oi, el violoncel. Llavors hem pogut passar a la sala del Biguetà. I després hem passat a la sala d'exposicions on hi ha tots els records mentre el mestre era fora, que estan vinculats a l'home de pau i de fraternitat que ell va ser per tot el món. Finalment hem vist un vídeo de la tercera vegada que va anar a l'ONU a dirigir l'himne i al final de tot han pogut veure les parelles que va tenir el mestre perquè va ser un home molt estimat per tothom. Moltes gràcies per venir.